El Rico Manresa ja és equip ACB. Els homes de Jaume Pons Arnau han guanyat el tercer partit de semifinals contra el Huelva, imposant-se amb claredat de 12 punts. Els manresans han anat tota l'hora per davant en el marcador i han pogut fer realitat el somni de tornar a ser equip ACB. A Manresa la festa està servida. Centenars d'aficionats han vist el partit des de la pantalla gegant de la pista Castell i ara la celebració es desplaça cap a Cris Rei. A la Lliga ACB. El retorn a la màxima categoria del bàsquet estatal ja és un fet i a Manresa ha esclatat la festa. Els centenars d'aficionats que aquesta nit han vist el partit des de la pantalla gegant situada a la pista Castell han seguit amb expectativa i amb regust de victòria el partit de domini manresà. Al final, com poden comprovar, eufòria col·lectiva i ha esclatat la festa. Els homes de Jaume Pons Arnau han arribat a tenir un avantatge de 19 punts. Com en els darrers partits de play-off, Josh Asselin ha sigut un jugador clau, al costat de jugadors com Rafa Martínez. El Rico ha dominat el partit en tot moment. Ha acabat el primer quart 23-28 i ha arribat a la mitja part amb un avantatge de 8 punts, 40-48 al marcador. El tercer quart ha acabat amb 51-69 i al final del partit 12 punts de diferència, 72-84. L'equip, que ja es va imposar per 3-0 amb Los Barrios als quarts de final, ha arribat també invicte a la final dels play-off, després de guanyar els 3 partits que ha jugat contra el Huelva. A aquesta hora, la festa que es vivia a la pista Castell, com poden veure, s'ha traslladat a la Farola, a la plaça de Cris Rei, el mític punt de trobada de les celebracions esportives a la ciutat. El Manresa ja torna a ser a l'ACB i la capital del Bages és aquesta nit una festa. Ara mateix els podem oferir imatges de la celebració que s'ha viscut i que s'està vivint aquest vespre als carrers de Manresa pel retorn del Rico a la Lliga ACB. Com poden comprovar, aquesta és l'eufòria que s'ha desfermat. Només sabem la victòria del Rico a Huelva aquest vespre, aquesta victòria per 72-84. Doncs els carrers de Manresa són tota una festa, com podeu veure, desenes, fins i tot podríem dir centenars d'aficionats han sortit al carrer amb bufandes, samarretes, també amb petards, com hem pogut comprovar, per celebrar aquest esperat retorn del Rico a la Lliga ACB, un retorn que ha estat magnífic. Recordem que el Rico va guanyar els 3 partits de quarts de final contra Los Barrios i ha guanyat també els 3 partits de les semifinals. Com podem veure aquí a la plaça de Cris Rei, a la Farola, el lloc mític de Manresa, on se celebren les victòries esportives aquí a la ciutat. Els petards han estat, juntament amb les botzines, la sintonia d'aquesta nit de victòria, com dèiem, del Rico Manresa, que ja torna a ser a la Lliga ACB entre els grans del bàsquet estatal. Ha guanyat, com dèiem, per 72-84 aquesta nit contra el Ciudad de Huelva. Podrem sentir també de seguida les primeres impressions d'alguns dels aficionats que han sortit aquesta nit al carrer per celebrar aquesta victòria del... Molt bé. Aquest retorn a l'ACB. Molt bé. Fantàstic. Com has vist el partit? L'has vist? Estaves nerviós? Tu pensaves que acabaria així? No massa, no. Molt bé, ho hem viscut molt bé. Hem disfrutat molt. Però pensaves que seria tan ràpid, un 3-0? No, avui ho dubtava una mica, però al veure el primer quart... Ja bé, perfecte. Dels primers aficionats del Rico Manresa que han sortit al carrer a celebrar aquest retorn de l'equip a la màxima categoria estatal del bàsquet. Sentirem més d'aquestes primeres impressions d'aquesta nit de victòria i de festa a Manresa. Un del nostre que ha anat a Huelva, quan arribi agafarà imatges. Com has viscut aquesta final, si és que encara et queda veu per parlar? Bueno, fins a la mitja part, nervioset, però llavors més tranquil ja. He vist que jugaven com aquí a Manresa i sabia que si jugaven com aquí no tenien res a fer ells. Has anat a la pista Castell a veure-ho, quin ambient hi havia? Fantàstic, fantàstic. Aquí les pantalles gegants de Cris Rei ens han portat mala sort, però allà, a partir d'ara, s'han de fer allà. Ja has tocat molt el bombo. Bueno, l'he tret a la mitja part. Molt bé, moltes gràcies. Vale.
Els aficionats del Rico Manresa que primer han vist el partit a la pantalla gegant de la pista Castell i després s'han desplaçat, com no, a la Farola, a la plaça de Cris Rei per celebrar aquesta victòria del Rico Manresa que s'ha imposat aquest vespre al Ciudad de Huelva per 72-84 i ho ha fet amb 3 victòries consecutives. Aquesta és, doncs, la gran traca que havien preparat les 4 penyes del Rico Manresa, que ja tenien preparada per si el Rico pujava aquesta nit una traca de 50 metres, que les 4 penyes que s'havien reunit a la pista Castell tenien a punt per celebrar, com no, aquest retorn del Rico a la màxima categoria estatal. Com dèiem, ho ha fet amb 3 victòries consecutives i ja és a la final, i el que és més important, que ja és de nou a la Lliga ACB. Els homes de Jaume Pons Arnau han arribat a tenir en aquest partit un avantatge de 19 punts. És a dir, que el Manresa ha pujat i per la porta gran ha entrat de nou a la Lliga ACB. Com has viscut avui el partit d'avui? Ho he viscut molt intensament perquè hem fet una pantalla gegant a la pista Castell i ha vingut molta gent i a la penya estem molt contents de que hagi passat això, que la gent ha respost, la gent de Manresa ha estat al 100% amb el seu equip. I escolta, et pensaves que tot aniria tan ràpid, 3-0? Sí que ho pensava, sí, perquè s'ha vist el canvi de dinàmica de l'equip gràcies a l'entrenador, als bases i tots els jugadors. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un gran optimisme i també molta eufòria, com veieu, entre els seguidors del Rico Manresa, que esperaven ja durant tota la temporada el retorn a la Lliga. Perquè això és una bogeria. Fer un play-off i guanyar per 6-0 en 2 partits, això no havia vist mai ningú. Això ni t'ho imaginaves tu? Jo mai, la meva història del bàsquet no m'ho vull creure mai, això mai. Escolta'm, doncs t'imaginaves que seria tan fàcil, tenint en compte que, per exemple, fa 3 mesos les coses no estaven ni tan sols clares? Si em prometen que juguem al play-off és que jo no m'ho crec. Jo mateix no m'ho crec que haguem jugat al play-off, no m'ho crec. Però bueno, ara en aquest moment ho hem de disfrutar perquè ho hem jugat i ho hem guanyat. I l'any que ve una altra vegada a l'ACB. I segur a tocar el bombo una altra vegada. Vinga. Gràcies. Estàs contenta? Sí, molt. Jo estava a casa i els meus pares m'han dit ens quedem aquí que no guanyarem. I jo, no, baixem. I ells, no, i al final hem baixat aquí. Has vist el partit? Estaves nerviosa o no? Molt. Sí, bastant. Però guanyarem guanyant de 20 i ja està. Moltes gràcies. Adéu. Doncs com han pogut veure, aquesta és l'eufòria que es viu en aquests moments als carrers de Manresa després que el Rico hagi tornat aquesta nit a la Lliga ACB. Fins aquí arriba l'informatiu d'avui. Aquestes són... El Rico Manresa ja torna a ser a l'ACB. L'equip ha sumat avui la 3a victòria davant el Huelva. El Rico Manresa ha tornat aquest matí de Huelva poques hores després d'aconseguir l'ascens a l'ACB. Els jugadors i tècnics de l'equip ja eren a l'aeroport del Prat. Allà els han rebut desenes d'aficionats que els esperaven eufòrics per felicitar-los. El Rico es va imposar amb claredat ahir a la nit a l'equip andalús i avui ha tornat a Manresa amb l'ascens a la butxaca. Demà serà dia de celebracions a la capital del Bages. Hola, benvinguts com no pot de titulars. El Rico Manresa arriba a l'ACB amb 3 victòries consecutives a les semifinals contra el Ciudad de Huelva. Els aficionats s'aboquen a la celebració la nit del retorn de l'equip manresà a l'elit del bàsquet estatal. Només sortir de la porta de la terminal, els jugadors del Rico Manresa han estat ovacionats per les desenes d'aficionats que s'han desplaçat fins a l'aeroport per veure l'arribada de l'equip. Abillats amb bufandes, samarretes i tambors han animat de valent l'equip de retorn a casa poques hores després de fer realitat el somni de tornar a ser a la màxima categoria del bàsquet estatal. Els jugadors i tècnics s'han fos en abraçades i petons amb els amics, familiars i aficionats que els esperaven. Entre la comitiva que tornava de Huelva hi havia el president del Rico, Josep Vives, l'alcalde de Manresa, Josep Camproví, i el regidor d'Esports, Josep Lluís Gozalvo. Tots plegats han arribat aquest migdia a la capital del Bages.
Doncs el Rico ja és... Amb vots, alegria i mostres d'efusivitat desfermades. Així ha quedat escrita l'última pàgina d'una història que va començar ara fa poc més d'un any, quan un històric de l'ACB perdia la categoria a Terres Balears. És cert que encara falta l'epíleg d'aquest conte, però sens dubte el passatge d'ahir va ser el més transcendent. Tant feia on es jugués. El Rico va passar per sobre del Ciutat de Huelva una vegada més. Els aficionats s'ho creien abans de començar i els manresans van sortir a mossegar. El Rico avui té un dia històric, tornar a recuperar la categoria on no hauria d'haver baixat mai, no? Però bueno. Home, nosaltres estem amb una molt bona ratxa i amb molta confiança, però suposo que ells aquí a la seva pista intentaran fer un partit més dur i no sé si els àrbits els ajudaran una mica. Bueno, nosaltres venim aquí a aconseguir la victòria avui i ja cap a l'ACB. Jo el Rico veig molt bé, defensant així com defensava, perfecte. Jo crec que passarem. El Rico avui crec que serà un partit molt difícil, però estic convençut de què guanyarem. Era el Huelva qui se l'havia de jugar. Eren el conjunt andalús en qui requeia la responsabilitat de portar el pes del partit. Una responsabilitat que va durar poc. Els manresans es van posar al capdavant en els primers minuts, doncs ja no es van moure més. El Huelva feia servir el joc dur, amb Morón com a principal provocador, i el Rico feia servir a Ashelin. A l'americà li va sortir bé tot. Ell solet va fer 23 punts, es va oferir als seus companys i no va fallar. Els manresans van obrir un forat de 8 punts abans d'arribar al descans. A partir d'aquí, els del Rico, molt concentrats, es dedicaven a augmentar aquest coixí de punts. Ni les males arts dels andalusos aconseguien treure els manresans del seu paper. Al final, un triple de Rafa Martínez a un minut pel final va posar el 63-78 al marcador i va acabar d'empènyer el conjunt manresà cap a l'ACB. L'eufòria a la pista es va desfermar. Después de estar tan mal, mitad de año hemos conseguido retomar el camino y creo que somos justos merecedores de ascender. Algo impressionant, correspondre a una confiança i a tota una ciutat que volia estar aquí, a la lliga que hem d'anar. Ara vull disfrutar-ho, tio. Vull celebrar-ho i enhorabona a tota la gent de Manresa. Ara ja només queda felicitar els jugadors i a l'afició i un últim desig per arrodonir la temporada. Quan ja es té l'ascens a la butxaca, guanyar l'Alep seria el millor aval per arribar a l'ACB. La cita és el proper 3 de juny i esperem que el compte acabi en final feliç pels de casa. Una casa amb la victòria i l'ascens a la butxaca va explotar, com dèiem, damunt la pista minuts després de finalitzar el partit. Després, però, també va traslladar-se dins els vestidors, on els jugadors van continuar amb la festa. L'eufòria desfermada damunt la pista va desplaçar-se minuts després al vestidor. Allà l'equip tenia a punt les camisetes del retorn a l'ACB, que va aprofitar per lluir. Abraçades, cants d'alegria i fins i tot algun plor van deixar-se veure dins del vestidor. Ja més tranquil, després de la dutxa, l'entrenador de l'equip va aprofitar per fer les seves primeres valoracions. Molt content de la victòria assolida, el tècnic va voler destacar el compromís de l'equip en una temporada dura i imprevisible. Jo crec que vam descobrir l'essència de com volíem ser, de quin equip volíem ser, i una miqueta jugadors que no van entrar en aquesta essència no estan a l'equip, i estan els que han entrat. I els que han entrat ja han demostrat quina és la nostra capacitat de joc. El capità de l'equip, Rafa Martínez, també més asserenat. Va voler agrair a tothom el fet de ser de nou a l'ACB i va subratllar el bon treball fet per l'equip. La gent ha treballat, sempre hem estat conjuntats, som bona gent, bons treballadors i penso que sabien que tard o d'hora sortiria l'equip, no? Hem treballat molt, la gent tenia en ment també l'equip que tenia un objectiu que era pujar i quan ens vam trobar aquella situació doncs el que tenia de fer és treballar dia a dia, pensar en partit a partit, perquè la lliga aquesta és molt dura si no t'adaptes i així ens ho vam fer i fins ara. Un altre dels jugadors del Rico, Miquel Feliu, es mostrava molt content del resultat final del partit i opinava que l'equip havia anat de menys a més al llarg de la temporada. Significa moltíssim. Significa un any molt dur, un any de patiment, però un final feliç que penso que aquesta afició, aquesta ciutat s'ho mereixia, no? I el moment de pujar se m'han passat 1000 coses pel cap,
s'han passat, sobretot els moments durs del mes de desembre, m'han passat la gent que ha estat a prop meu, que m'ha ajudat moltíssim, i ja et dic, són moltes sensacions, amb un moment de tensió molt gran. Tots van coincidir en agrair el suport de l'afició, que va estar amb ells fins i tot en els moments en què les coses anaven molt mal dades. La victòria d'ahir i l'entrada a l'ACB suposa la culminació d'un tram difícil en l'equip i ho fa escrivint aquest final feliç. En aquesta pista, ara molt més tranquil·la, el Rico ha aconseguit el ascens a l'ACB i ho ha fet d'una manera incontestable. Ara només toca celebrar-ho. I tot i que ahir a la nit la gresca ja es va fer notar a la pista i també als carrers de la ciutat, la celebració de l'ascens del Rico es farà demà a la tarda a Manresa. És previst que als voltants de 2:15 del vespre els jugadors i tècnics del Rico Manresa siguin rebuts a l'Ajuntament de la ciutat. Tot seguit, podria ser que l'equip celebrés al voltant de les 9 del vespre l'ascens a l'ACB amb tota l'afició que es concentri a la plaça Major de la ciutat. Això serà demà. Ahir, però, els aficionats de Manresa van viure una nit intensa, abans, durant i després del partit. Eufòria i optimisme és el que respirava ja ahir al vespre a la pista Castell, on centenars d'aficionats van aplegar-se per viure plegats el partit del Rico contra el Ciudad de Huelva i animar l'equip, encara que fos des de la distància. Bufandes, cares pintades i eslògans van ser tres dels ingredients clau que van convertir ahir la pista Castell en una olla a pressió. A l'inici del partit, prop de 500 persones ja seien a les grades del pavelló o al mig de la pista, on va instal·lar-se una pantalla gegant per seguir el partit. Al ritme del crit, l'any que ve el Manresa a l'ACB, els aficionats van animar l'equip des de Manresa. Van fer-ho sense haver de patir massa i a la mitja part del partit, la majoria dels presents ja tenien coll avall que marxarien a casa dient adeu a la Lliga LEP. Bueno, bé, a la mitja part, guanyant de 8, però estic convençut que pugem. Sí, segur, i això no se'ns escapa. Sí, jo diria que sí que guanyarem i que pujarem a l'ACB. Sí. Sí, segurament sí, anem bé. Els dos partits anteriors hem sigut bastant superiors a ells i jo crec que avui també els guanyarem. Per què no el tercer, no? Si en portem dos seguits. Avui això que hem muntat aquí doncs portarà bona sort i per fi, després d'haver baixat la temporada passada, pujarem. L'optimisme respirava en l'ambient, sobretot a partir de la mitja part amb el resultat completament favorable. A mesura que avançava el maig, els aficionats s'anaven animant i eren pocs els que quedaven assentats al mig de la pista. L'eufòria era tan gran que al final del tercer quart ja n'hi havia molts que celebraven la victòria anticipada. A la cita no hi van faltar tambors, trompetes i fins i tot algun petard. Tot per celebrar una nit que va acabar sent màgica pel bàsquet manresà. Una nit que els seguidors van fer tan llarga com van poder. Després d'acabar-se el partit van ser una gran majoria els que van encaminar-se cap a la farola, Cris Rei, on van fer sentir com si d'una única veu es tractés que el Rico ja era un Rico ACB. I un cop certificat l'ascens, els centenars d'aficionats van posar rumb a Cris Rei, que va tornar a ser la plaça de les grans ocasions. Botzines, timbals i petards van formar la banda sonora que es va escoltar ahir a la nit al centre de Manresa. Més que celebrar, els aficionats van emboixir. I és que el retorn a Cris Rei, al lloc de les grans fites, de les celebracions dels èxits esportius manresans, estava lligat al desitjat retorn del Rico a l'ACB. Provinents de Pista Castell, on van veure el partit a través d'una pantalla gegant, una autèntica marea roja va baixar pel passeig Pere III, fins a arribar a la farola. Allà, els nervis van donar pas a l'eufòria. Centenars de persones, sobretot joves, armats amb botzines, bufandes, samarretes i senyeres, van omplir Cris Rei en pocs minuts. Alguns confiats des del primer moment, d'altres encara no es creien que hagués estat tan fàcil, però tots orgullosos de que el seu equip torni a casa, a l'ACB. Ho he viscut molt intensament perquè hem fet una pantalla gegant a la pista Castell i ha vingut molta gent i a la penya estem molt contents de que hagi passat això, que la gent ha respost, la gent de Manresa ha estat al 100% amb el seu equip. No massa, no. Molt bé, ho hem viscut molt bé. Hem disfrutat molt. Però pensaves que seria tan ràpid, un 3-0? No, avui ho dubtava una mica, però al veure el primer quart, ja bé. Sí, molt. Has patit molt? Sí, bastant. Però guanyarem guanyant de 20 i ja està. Perquè això és una bogeria. Fer un play-off i guanyar per 6-0 en dos partits, això
Això no havia vist mai ningú. Això ni t'ho imaginaves tu? Jo m'he vist d'olla del bàsquet, no m'ho volia creure mai, mai. La festa es va allargar cap a 1:15 de la matinada. L'única llum va ser la de les faroles i els petards, i l'únic so, a més dels crits i càntics dels aficionats, els petards i en especial una traca de 50 metres que les 4 penyes del Rico, Fora Dubtes, Front Comú, Diables i Sector Nord, tenien preparada per celebrar conjuntament l'esperat i merescut retorn a la categoria reina. El Rico Manresa ja és aquí després d'assolir l'ascens ahir a Huelva. Demà serà dia de celebració a la ciutat. Arriba a l'ACB amb 3 victòries consecutives a les semifinals contra el Ciutat de Huelva. Els aficionats s'aboquen en la celebració la nit del retorn de l'equip manresà a l'elit del bàsquet estatal. Vespre festiu a Manresa per celebrar l'ascens del Rico a la Lliga ACB. L'equip ofereix aquesta nit el títol a l'Ajuntament i a la ciutat. Després de l'acte institucional per oferir l'ascens al consistori municipal, com es fa en les grans ocasions, els jugadors han sortit al balcó per oferir-lo a la ciutat. Desenes de persones s'han concentrat a la plaça per festejar la fita del bàsquet manresà, que ha tornat a la màxima categoria després d'una gran actuació als play-off. Hola, benvingut per veure la plantilla del bàsquet Manresa. Ja hi va haver celebracions el mateix dimarts al vespre quan es va confirmar l'ascens del Rico Manresa a l'ACB després de guanyar a la pista del Huelva per 72-84. El bàsquet Manresa deixava l'eliminatòria dels play-off en un 3-0 i avui ha sigut el dia per celebrar-ho tots junts, plantilla i afició. La cita ha sigut a la plaça Major de Manresa, on desenes de persones han esperat els jugadors, tècnics i directius del club que hi han arribat en una caravana de vehicles d'accessoris Manresa. 2 grans banderes presidien l'entrada de la plaça, on també s'ha aprofitat per vendre merchandising, samarretes commemoratives de l'ascens i bufandes. Quan els jugadors han baixat dels cotxes, per fi s'ha pogut veure el nou look que alguns d'ells portaven, cabells tenyits o rapats. Abans d'entrar al consistori els ha rebut l'alcalde de Manresa acompanyat de diversos seguidors. Els jugadors també han tingut temps de saludar alguns aficionats. El guió de la vesprada marcava que serien rebuts a la sala de plens, on el club oferiria l'ascens a la ciutat. Els jugadors han sortit després al balcó i la festa ha continuat a la plaça. 5 anys després del darrer ascens, el Rico ha tornat a citar els aficionats a la plaça Gran de la ciutat, un dels punts habituals per celebrar els èxits del bàsquet Manresa. Demà us ampliarem aquesta informació. Gran objectiu. Un dia històric, tornar a recuperar la categoria on no hauria d'haver baixat mai, no? Esperem que ho puguem celebrar demà mateix. Home, nosaltres estem amb una molt bona ratxa i amb molta confiança, però suposo que ells aquí a la seva pista intentaran fer un partit més dur i no sé si els àrbits els ajudaran una mica. Bueno, nosaltres venim aquí a aconseguir la victòria avui i ja cap a l'ACB. Jo el Rico veig molt bé, defensant així com defensava, perfecte. Jo crec que passarem amb aquesta. Sí. I si no, el quart partit aquí, llavors. No hi haurà 5è Manresa. Impossible. El Rico avui crec que serà un partit molt difícil, però estic convençut de què guanyarem.
Guanyem, collons! Vinga! La gent ha treballat, sempre hem estat conjuntats, som bona gent, bons treballadors i penso que sabíem que tard o d'hora sortiria l'equip, no? Hem treballat molt, la gent tenia en ment també l'equip que tenia un objectiu que era pujar. Quan ens vam trobar aquella situació, doncs el que tenia de fer és treballar dia a dia, pensàvem partit a partit, perquè la lliga aquesta és molt dura, si no t'adaptes, i així ens ho vam fer i fins ara. Significa moltíssim. Significa un any molt dur, un any de patiment, però un final feliç que penso que aquesta afició, aquesta ciutat s'ho mereixia, no? I al moment de pujar se m'han passat mil coses pel cap, s'han passat sobretot els moments durs del mes de desembre, m'han passat a prop meu que m'ha ajudat moltíssim i ja et dic, són moltes sensacions amb un moment de tensió molt gran i ja et dic, una barreja de felicitat, tensió, emocions i ja et dic, no sé, molta felicitat que al final deixen alguna llàgrima. Canta aquesta cançó i la fa matiners i la fa llorer i la fa matiners i la fa llorer. Bueno, yo fui a Cantabria, no sé, ¿te acuerdas? Que fuimos 3 y yo fui a Cantabria, saliendo de ahí ya estábamos abajo de todo.
és el moment en què jugadors tècnics i directius del Rico Manresa van sortir al balcó de l'Ajuntament de la ciutat i ho van fer enmig de la cridòria del miler d'aficionats que ahir al vespre es va plegar a la plaça. D'aquesta manera, els integrants de la plantilla manresana van oferir l'ascens a l'ACB als seus seguidors. La victòria que els va donar el retorn a la màxima categoria havia estat fora de casa, a Huelva, i per tant fins ahir no hi va haver l'esperada retrobada entre el Rico i els seus incondicionals. A Llumet, la mascota del club tampoc es va voler perdre la festa. Des del balcó de la Casa Gran ningú va deixar l'oportunitat d'animar i donar les gràcies a l'afició. Vosaltres vau confiar, vau ser vosaltres. I nosaltres hem intentat no decepcionar-vos. No ens deixeu mai d'animar, perquè sou la millor afició del món. Visca Manresa! Solo una cosa, que solo quiero agradeceros y deciros que estos 4 meses me habéis hecho el tío más feliz del mundo. Os lo agradezco, sois cojonudos. ¡Viva Manresa! L'ACB! Estem a l'ACB! L'ACB! Estem a l'ACB! L'ACB! Estem a l'ACB! Després del descens de la temporada passada en perdre l'últim partit de Lliga contra el Menorca, els aficionats del Rico tenien ganes de festa. Des de l'any 2002, quan el bàsquet Manresa aconseguia també un ascens a l'ACB, la plaça Gran no havia acollit cap celebració de l'equip. Jugadors com Aslin, Espil, Rafa Martínez o el tècnic Jaume Ponsarnau van ser els que es van emportar més aplaudiments. Una mostra de suport que va continuar un cop la plantilla es va dirigir una altra vegada cap als cotxes que els van portar a la plaça. L'equip manresà encara no sap quin serà el seu rival a la final de la Lliga LEP. Ho sabrà demà quan el Cimalia León i el CAI Saragossa s'enfrontin en el 5è i definitiu partit. Un matx on també sortirà l'equip que acompanyarà els manresans en la màxima categoria. La vetllada per la comitiva del Rico va començar a Accessoris Manresa del polígon dels Dolors, on van agafar els cotxes que els portarien cap a la plaça Gran de Manresa i on oferirien l'ascens a l'ACB a l'Ajuntament i als aficionats. A la plaça ja hi havia desenes de persones esperant la seva arribada. Dins el consistori es va fer entrega d'una samarreta firmada per tots els jugadors a l'alcalde de la ciutat Josep Camproví. Posteriorment, a un saló de sessions completament ple, es va fer la recepció oficial amb una ronda de parlaments que va iniciar el president del club Josep Vives, on va agrair el suport de l'afició tant en els bons com en els mals moments. Gent que en els moments pitjors han estat crítics perquè probablement ho havien de ser, perquè evidentment nosaltres quan portem un club el portem amb tota la il·lusió del món, amb tota la passió, però ens equivoquem. I lògicament hem de ser objecte de crítica. Però també és veritat que en els pitjors moments ens han fet costat, que han cregut en nosaltres i que quan els hem demanat d'estar units com un sol home, també ens han empès fins aquí, en moments claus. A l'acte d'ahir no hi va faltar José Antonio Alonso, president del Rico Espanya i principal sponsor del bàsquet Manresa, que també va voler felicitar l'equip per la seva gesta. Desde el primer momento que vimos a estos señores, o a muchos de ellos en el despacho nuestro en Rico, que nos dijeron cuál era el proyecto, sabíamos que íbamos a sufrir mucho. Pero creemos que los viajeros se conocen en el camino y este ha sido el camino que nosotros queríamos seguir, en lo bueno y en lo menos bueno. Creemos que llegando aquí hoy acertamos, y acertamos con el equipo y acertamos con la ciudad. Per la seva banda, el capità Rafa Martínez va agrair tot el suport que ha rebut l'equip després d'una temporada que va qualificar de molt dura. Ha sigut un any molt complicat. Han passat molts jugadors, molts canvis, però al final hem pogut, gràcies a l'equip, a la pinya que hem fet, hem cregut amb l'objectiu que era pujar a l'ACB i així ha sigut, no? Tampoc va faltar l'aportació del tècnic Jaume Ponsarnau, que va repartir elogis a jugadors, cos tècnic i directius. Per acabar, l'alcalde Josep Camproví va destacar aquest ascens com un fet que té una repercussió per la projecció externa que fa Manresa, però també de cohesió interna entre tots aquells que estimen la ciutat. Camproví va fer entrega al president del Rico Manresa, Josep Vives, d'una placa commemorativa d'aquest retorn a l'ACB.